Festa del vòlei al pavelló Pla de Llacs d'Olot. La pilota no va deixar de volar en tot el cap de setmana degut a la celebració del Campionat Català de Seleccions Provincials. Una competició que va reunir a més de 200 jugadors i jugadores de base a les instal·lacions garrotxines i va omplir d'ambient les graderies amb un torneig de molt nivell que no se celebrava des de feia anys. Una iniciativa del Club Vòlei Olot va conduir a la federació a organitzar aquesta competició i és per aquest motiu que el primer dels seus anfitrions ha estat el Club Garrotxí. La idea, el planteamiento nace de una reunión que tuvimos con los responsables del Club Voleibol de Olot hace unos meses, ¿no? Fue pues una propuesta en cierto modo de ellos, le hemos ido dando forma desde la federación, pero queríamos que en agradecimiento a que ellos fueran un poco los que lo proponía, pues que, bueno, que tuvieran esta primera jornada en su sede, en su tierra. Els de la capital de la Garrotxa van aportar fins a 8 jugadors i jugadores a les seleccions gironines, repartits entre les 3 categories que competien en el torneig. En una festa del vòlei, l'important va ser l'èxit de l'organització i la gran assistència de públic. Els grans triomfadors van ser els equips de Barcelona, que comptaven amb 3 seleccions, però no van sortir guanyadors de totes les categories i ho van tenir molt complicat, perquè Tarragona, Girona i Lleida també van tenir grans actuacions. En la categoria cadet femení, les seleccions de Barcelona 1, 2 i 3 es van endur els primers llocs, per davant de Girona. En cadet masculí, en canvi, el combinat guanyador va ser el lleidatà, mentre que Girona va quedar en segon lloc i Tarragona en tercera posició. Aquestes dues categories es van decidir dissabte i diumenge van jugar a les infantils. La selecció guanyadora en aquesta categoria exclusivament femenina va ser també procedent de Barcelona.